Ja fa més d'un any que la Galeria d'Art Artemisia va obrir les seves portes a les Franqueses. La Cristina n'és la seva ànima. Formada en fotografia, art contemporani i gestió cultural, ha trobat en la galeria la seva forma d'expressar-se i d'apropar l'art als veïns. Hi havia una voluntat de girar alguna activitat al voltant del que és l'art i la cultura. No estava previst, però una miqueta el camí es va fent i tu vas una miqueta tirant endavant, escoltant els estímuls, i es va convertir en el que és una galeria d'art. Des de l'abril de l'any passat, Artemisia s'ha guanyat la confiança dels vallesans amb activitats com aquesta, un sopar cata de vi i art. La trobada resumeix l'esperit de les propostes de la galeria, que no només proposa, sinó que té en compte l'opinió dels visitants per organitzar esdeveniments. El proper, precisament, és resposta a una inquietud d'una espectadora que sovint ve i ens va demanar una cata de perfums. I és el que farem en 2 setmanes, una cata de perfums, però vinculat al món de l'art i específicament al que tenim ara a la sala. Concerts.